Avui, coincidint amb que és el dia 3 de desembre i és el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, l'únic que volem deixar palès és, aquí a la plaça de Sant Jaume, omplint-la de gent afectada, de famílies, inclús hi ha titulars de centres ocupacionals, escoles i treballadors, volem deixar clar que no podem tolerar que hi hagi més retallades en aquest sector, que és un dels més vulnerables de la societat, i és el que més se li està retallant, és a dir, s'està condemnant a molta gent a tornar a casa, a deixar el centre, a ser una persona integrada dintre del món del treball, i s'està condemnant a moltes empreses a tancar, a tirar la persiana avall, perquè aquesta retallada aquí a Catalunya ja portem entre 30 i 50 milions d'euros que no s'han donat als centres. Això és insuportable. Hi ha persones que ja al juny van tenir problemes amb la paga extra. Ara no sabem què passarà perquè l'administració encara no ha dit quan pagarà la mensualitat. Sabeu que ja des del juliol hi ha una mensualitat que es deu a totes les entitats. Això que sembla una tonteria, una mensualitat, fa que molts centres estiguin a l'última paraula. I el que passarà és que si continuem aquest ritme de no saber mai què passarà el mes següent, això provoca una incertesa en els treballadors, provoca un neguit en els usuaris, que són persones amb discapacitat, que això acabarà malament.